Senyora Sánchez. Sí, bona nit, regidores i regidors, veïns i veïnes de Silla. Jo en el pressupost municipal 2023 veig alguna llum i també veig ombres. Hi ha una llum, és una llum que m'agrada, encara que és l'inici d'una llum, que és el Salvem el Parc de l'Estació. Compromís portem molts anys, especialment aquests darrers 4 anys, diguem, salvem el Parc de l'Estació. Esperem que siga una realitat en 2023, estarem ahí per a seguir reivindicant-lo, seguir lluitant-lo en el carrer. Donem les gràcies a totes les persones que ens han dit molt bé per aquesta iniciativa, molt bé per rescatar el vostre hashtag Salvem el Parc i la vostra reivindicació, perquè és important recuperar el nostre parc emblemàtic. Al final el que fem així, quan estem en l'oposició, és intentar proposar, intentar reivindicar millores per al nostre poble. I el Parc de l'Estació per a nosaltres és un projecte que ha de cobrar vida, sí o sí, i que s'ha de fer realitat. El Parc de l'Estació és patrimoni de totes i de tots els que vivim en Silla, però és molt més que això, perquè és la porta d'accés al nostre poble. És per on entrem i sim quan pugem i baixem del tren, i és precís dignificar-lo. I en aquesta línia a nosaltres ens trobaran per a lluitar, per recuperar els espais públics emblemàtics, els espais per a les persones d'ahir, d'avui i també per a demà.